Hola, bon dia. Hola, bon dia. Lluís Freixas, alcalde del municipi de Campllong. Bé, què en penseu de les trobades sense fronteres de l'Associació dels Argelers de la Terra que les organitza? Bueno, nosaltres des del primer dia que vàrem conèixer aquestes trobades doncs hem estat totalment interessats i involucrats en el fet de poder-nos trobar els de la Catalunya Nord amb els de la Catalunya Sud, perquè creiem que l'Albera ha de ser doncs, un nexe d'unió i no de separació entre uns i els altres, no? I a través d'aquestes trobades doncs, podem trobar fórmules per retrobar-nos aquells que ens varen separar fa més de 360 anys, doncs tornar-nos a trobar com a germans en la cultura que és comú a totes dues bandes de l'Albera. I aquestes trobades interfronteneres que organitzen des dels Gelers de la Terra doncs són totalment apropiades i crec que en el futur doncs, portarà a un desenvolupament que segurament hi ha una implicació segurament d'organismes oficials i si res més no d'aquests organismes petits que som els ajuntaments, no? I potser baixant avall doncs, aquelles associacions que tenim a dintre els ajuntaments perquè puguem fer-los a participar d'alguna manera o altra en aquestes trobades i fer que els del nord i els del sud es tornin a conèixer i principalment aconseguir allò que volem, no? Que la cultura catalana tan maltractada tant al nord com al sud, però molt més potser al nord, perquè ve de més temps l'assumpte, doncs ho puguem recuperar tot plegat, no? Serà un treball feixuc, això, no? Serà un treball feixuc i segurament d'anys. Jo crec que no ens hem de precipitar i hem de fer les coses doncs, en calma, com deia algú, si hem de començar menjant cargols, mengem cargols, no? I llavors segurament arrere els cargols potser vindran les sardanes o vindran els gegants o vindran els castellers o el que calgui, no? I segurament darrere aquestes coses vindran els més intercanvis comercials, més intercanvis tecnològics i de molts àmbits, no? Que si no es comença pel menjar cargols, doncs segurament no arribarem a l'altre. Moltes gràcies. La majoria de vosaltres ja us heu informat de la nostra mida, no? Som 547 habitants i aquest vídeo va una mica sobre potser aquelles coses més emblemàtiques del poble, en tot cas, doncs mira, aquesta mateixa casa, el local social, això havia estat l'escola del poble i es va tancar fa més de 55 anys, no? I llavors aquí sobrevivia el pis de la mestra i ara són les dues sales que tenim per fer activitats. Una de les activitats més importants que es fa a Campllong és la Fira Comarcal de Primavera, que ocupa 40.000 metres quadrats, amb molta afluència de gent, molts expositors, amb un concurs de vaques de raça frisona que uns quants anys és nacional, o sigui, és de tot Catalunya, i els anys que no és local, però és quasi bé tan important els anys que és local com els anys que és nacional. Aquí també ara veiem el Musicant, també és una de les coses que fem a Campllong, que es farà el mes de juny, amb artistes de primer nivell sempre, tot en català. Sempre apoyant la cultura catalana. Campllong potser és un dels municipis en el qual la cultura té un pressupost per càpita potser dels més grans de la província de Girona. Parlo de més de 200.000 euros dedicats a cultura, sempre, esclar, comptant-hi la fira aquí dintre. Campllong és un poble que, tot i ser agrícola i ramader, amb els seus fonaments, ha esdevingut, en aquest temps, ha esdevingut també comercial i industrial. Veig que hi havia molts de mosquits aquí, quan vam gravar això. O són a darrere? Ostres, tu, els estem donant el que volen,
De fa un temps cap aquí tenim un polígon industrial arreglat que aquest any, a més, s'engega una ampliació del mateix. Ara és un polígon de 260.000 metres i acabarà sent de 230.000 metres més. Amb això tanquem el que teníem previst de fa temps que fos industrial al poble. Això ens proporciona uns ingressos que es permet arribar a quasi a per tot, no? Que ja ho sabeu, la majoria d'aquí, que si no hi ha uns ingressos, a més de lo dels cotxes i els IBIs i això, no ens acabem sortint, és tot molt difícil gestionar pobles sense ingressos, no? En un moment donat, d'alguna manera o altra, entre cometes, vàrem decidir prostituir una part del poble, fotent una mica de polígon industrial, i això és el que ajuda a viure tots i tenir tots els serveis, tenir tots els camins veïnals pavimentats, tenim aigua potable a tots els veïnats, siguin a 2 quilòmetres del centre del poble o siguin a 3, hi ha aigua potable per tot arreu, donem tots els serveis que podem aquí al centre del poble. Tot això que veieu aquí, l'Ajuntament és aquesta casa que es veu aquí com una casa de pagès, que havia estat a la rectoria. El pavelló és dels més antics que tenim a la província de Girona, té més de 45 anys, i ara li hem fet una ampliació amb un gimnàs. Això és el local social, que ha tingut també una primera ampliació per transformar-ho, era quasi una ruïna, a transformar-ho en un local social, i llavors una segona ampliació en la qual ens va fer una sala molt gran a dalt i una llar d'infants a baix. Al final, aquesta sala tan gran, des de fa 2 cursos, ja hem tornat a posar a l'escola. Sí, a Can Llong tornem a tenir, després de 50 i escaig d'anys, tornem a tenir a l'escola. Molts de vosaltres ja sabeu que això és molt difícil, ens ha costat molt, i ens ho han fet pagar tot. Si no, no hi hauria escola. I, gràcies a això que he dit, aquests recursos que hem aconseguit amb això, podem tenir un cert nivell de vida una mica a la mitja o més amunt, no? Puguem organitzar coses que segurament seria molt difícil no fer-ho, no? Nosaltres aquí ara som molt coneguts, o érem molt coneguts abans temps enrere. Jo quan tenia 19 o 20 anys ens anàvem a Barcelona i tots els taxistes sabien tots on era Can Llong, i ho sabien pels cargols. A Can Llong era el poble dels cargols, venien a Can Barris a menjar cargols, no? Ara a Can Llong hi ha 5 restaurants, no n'hi ha un, n'hi ha 5, i la majoria d'ells també en fan de cargols, no? I en aquest cas, aquí al local social, tenim una concessió, un restaurant, que és una concessió pública, no? I han esdevingut potser els que en fan més de cargols. Quan dic molts de cargols vull dir milions, molts de cargols, i a més els venen a fora, a supermercats, a altres restaurants de tota la demarcació de Girona, i els de Can Barris fins i tot a nivell de Catalunya. O sigui, molts i molts de cargols també ens coneixíem molt pelar. Teníem una indústria que té més de 100 anys, que és la Selva, que havia esdevingut primer un petit matadero, etc. Havia transformat, al final, en una indústria molt potent, en la qual l'estrella al seu moment era el pernil dolç. Actualment és una empresa de més de 300 treballadors i fan el millor producte, si parlem de tipus industrialitzat, potser del país. I, esclar, això, amb el anar vinguent altres empreses, hi ha altres empreses que també ens poden donar cert nom. Tenim una factoria de Louis Vuitton, amb quasi 400 treballadors a Can Llong. I llavors, vies verdes, tenim un museu que si féssim llista de gent que volgués anar-ho a visitar, després quan s'acabi tot, després de dinar, doncs estaríem oberts perquè està a 1 quilòmetre d'aquí, i podríem ensenyar-los. Hi ha 2.000 peces catalogades, 2.000 peces catalogades d'eines del camp i oficis tradicionals, que han tingut d'anar recollint i gràcies a aquesta recollida hi ha eines que segurament ja no abunden gaire i els estem conservant. En tot cas, sapigueu que a Can Llong hi teniu la porta oberta, que
que podeu venir sempre que vulgueu, que hi ha menjar sempre, que llong, que hi ha festa, no hi ha festa sempre, però molt sovint, doncs que el mes d'abril, després de Setmana Santa, hi ha la fira, que ara el mes de juny fem el Musicant, el mes d'agost hi ha la Festa Major, però a més fan moltes altres activitats doncs, de final d'any, que sigui quines, que sigui, però això ho fem tots, no? La majoria fem coses d'aquestes. I bueno, en tot cas, dir-vos que benvinguts a Can Llong i que us hi esperem sempre que vulgueu. Llavors voldria tenir 4 paraules pels angelets de la terra, aquesta gent que fan aquesta tasca de voler unir culturalment el nord i el sud de Catalunya. Escolta, jo crec que en paraules és difícil d'agrair l'esforç i els treballs que fan aquesta gent amb les hores que hi dediquen i sense guanyar res de res, solament per estima a la terra, a la terra. Moltes gràcies. One, two.